Per resoldre una equació de primer grau en fraccions, podem utilitzar el següent mètode. Primer de tot, calculem el mínim comú múltiple dels divisors. En aquest cas tenim 5, 3 i 15. Factoritzem 5 és 5, 3 és 3 i 15 és 3 per 5. Recordeu que el mínim comú múltiple s'agafen els comuns i no comuns, i dels comuns s'agafa el que té l'exponent més gran. Per tant, 5 i 3 són comuns i els dos estan elevats al mateix exponent i per tant és 15. El mínim comú múltiple és 15. Concepte de mínim comú múltiple, doncs 5, 10, 15, etc. són múltiples de 5. 3, 6, 9, 12, 15 són múltiples de 3. I 15, 30, etc. és un múltiple de 15. Són múltiples de 15. Per tant, si fixeu, el mínim comú múltiple, el més petit, és 15. 15, 15, 15. Per tant, el mínim comú múltiple és 15. Una vegada tenim el mínim comú múltiple, el que farem és el següent. Posarem parèntesis, que ens facilitarà les coses, i multiplicarem tots els numeradors per 15. Si multipliquem amb un cantó i multipliquem amb l'altre cantó, la igualtat no s'altera. Espero que entengueu això. Si jo tinc 2 més 5 igual a 7, si jo multiplico això per 5 i això per 5, la igualtat no s'altera. 5, 2 més 7, 35 igual a 35. Per tant, si entenem per què ho fem, no se'ns oblidarà. Aquesta és una manera de fer-ho, que és la que normalment expliquen els llibres. Hem multiplicat tot per 15. I ara no fem 15 per 4, sinó que agafem aquest 15, el dividim entre 5, agafem aquest 15, el dividim entre 3. 15 dividit entre 5 és 3 per 4x més 2. 15 dividit entre 3 és 5 per 4x. I 15 dividit entre 15 és 1, això és igual a 2x més 13. I ara ja ho farem com sabem fer-ho, que és, això seria 12x més 6 menys 20x igual a 2x, 2 per 13, que és 26, passem totes les x cap a un cantó, 12x menys 20x menys 2x igual a 26 menys 6. I això és menys 10x igual a 20. X igual a 20 partit per menys 10. I exercici solucionat. Anem a posar el resultat, que és aquest. És a dir, igual a menys 2.